La crisi del Covid-19 afecta igual a les dones i als homes? Es tracta d'una pregunta clau des de la perspectiva de gènere que ens recorda com els fenòmens socials i les polítiques públiques no són neutres al gènere. Des d'aquesta òptica s'observa com les diferències entre els homes i les dones no són fruit d'un innatisme biològic, sinó d'una construcció sociocultural que converteix la diferència en desigualtat. L'anàlisi de l'impacte de gènere de la crisi del Covid-19 es manifesta com a mínim en 8 dimensions. La primera dimensió ens situa en l'àmbit de la salut. Les dades acumulades fins al moment posen de relleu una major mortalitat masculina, si bé és cert que les dones estan més exposades a ser infectades en comparació als homes. Aquest risc a la infecció femenina està relacionat amb la segona dimensió, l'ocupació. Algunes de les professions que s'han manifestat clau en la gestió de la crisi són professions majoritàriament feminitzades. Infermeres, personal de neteja, personal que treballa en els establiments comercials d'alimentació o farmacèutiques. Totes elles són un reflex de la segregació horitzontal que, entre altres característiques, té la precarietat laboral. La tercera dimensió ens situa en l'àmbit domèstic. El tancament de les escoles i el confinament han comportat un augment del volum de tasques domèstiques i tasques de cura realitzades dins de les llars. En la mesura que les dones n'eren les principals responsables abans de la crisi, ara, immerses en la crisi, veuen com sobre elles recau un volum major de tasques domèstiques i de cura a realitzar. La quarta dimensió, també relacionada amb la cura, ens trasllada a la situació de les residències de les persones grans, unes residències que han estat el focus de la crisi aquesta setmana. En elles, les dones en són les principals protagonistes, tant com usuàries per l'envelliment de la població com a treballadores per la feminització del sector. La cinquena dimensió ens porta en el terreny estrictament econòmic. Les dones que treballen en l'àmbit domèstic com a treballadores familiars o treballadores domèstiques han vist com no podien anar a treballar i això tenia un impacte directe en les seves condicions materials d'existència al quedar-se sense ingressos. La sisena dimensió porta sobre la taula la qüestió de la violència masclista. En una situació de confinament s'agreuja les situacions de les dones víctimes que han de conviure 24 hores del dia amb els seus agressors. Finalment, la setena i vuitena dimensió tenen a veure amb un àmbit públic, el de la ciència i el de la política. Aquests dies hem vist com moltíssimes veus expertes, des de l'epidemiologia, la medicina i tantíssims altres àmbits de coneixement, ens parlaven de molts aspectes que desconeixíem com a societat. La majoria d'aquestes veus són masculines i ens cal preguntar on són les dones científiques i expertes. Finalment, la vuitena dimensió té a veure amb la política, amb la presa de decisions a l'hora de dissenyar i implementar mesures que hagin de ser una resposta a aquesta crisi sanitària i a aquesta crisi de salut, que tot apunta es convertirà en una crisi econòmica i social de gran calat. L'experiència femenina a l'hora de buscar respostes polítiques és imprescindible per no reforçar allò que ja existeix, les desigualtats de gènere.